contents. Primer perquè estem celebrant Sant Jordi, però després perquè fa molt de temps que no podíem pujar tots a quin teatre i estar tots junts. És tant de temps que els nens infantils hi ha molts que no havien pujat mai a quin teatre. Per tant, jo crec que veure'ns les cares aquí i poder començar a celebrar una festa amb una mica de normalitat, estem tots supercontents, eh? Això es mereix un aplaudiment. I per celebrar-ho bé, els nens i nenes de 6è C, amb l'Àlvaro i el Ramon, que fan un taller de teatre, ens han preparat l'obra de Sant Jordi amb moltíssima il·lusió. És la segona vegada que la fan. La primera jo no els he pogut veure, però l'Àlvaro m'ha dit que havia anat superbé. Doncs si la primera ha anat superbé, la segona, bueno, ara ja serà espectacular. Oi que sí? És espectacular? Vale, llavors, els he dit als nens i nenes infantil abans, mentre us esperàvem al recital inicial. El drac és de mentida, És una obra per riure i per passar-s'ho bé i no volem ningú que tingui por del drac ni molt. L'obra es diu Sant Jordi el drac i aquests actors i actores estan una mica nerviosos, però segur que amb el vostre aplaudiment ho faran d'allò més bé. Per tant, bona festa de Sant Jordi! Però diuen que un dia va començar a solar a les entrades del poble una bèstia ferotge i terrible, que podia caminar, nedar, volar i tenia un alè tan potent que enverinava l'aire amb les seves serenades. Un diumenge s'estava celebrant una gran festa a la plaça del poble, quan es va sentir un fort crit. Has sentit, Marta? Sí, Rosa, i no és la Maria enfadada, Què deu ser això? Anem cap a casa, ràpid!
preguntaven. Què deu passar? No ho sé, Joan, però tinc por. El cel és obert i no té pinta de voler ploure ni tronar. I quan érem a la plaça s'ha sentit un crit molt fort i també una molt mala olor. No ho sé, Joan, tinc por! De cop i volta es torna a sentir un fort crit. Va arribar un dia en el que ja no hi quedaven més cerques per menjar-se i van poder aixecar que va començar a destrossar tot el que es trobava al seu voltant. Al castell, el rei i la reina pensant què podien fer. No puc consentir que el nostre poble pateixi d'aquesta manera. Hi ha d'haver-hi alguna forma d'aturar-ho. I què podem fer? Vos sabreu trobar la solució, n'estic segura. Reuniré a tot el poble i tots plegats prendrem una decisió. Faràs aviat la reunió? Sí, tan aviat com sigui possible. Demà mateix. Soldat, vine. Ves i anuncia a tot el poble que demà a les 8 del matí es farà una reunió al castell. Sí, senyor. Per ordre del rei, demà a les 8 del matí esteu tots convocats al castell per decidir com afrontar-nos al drac. I l'endemà... Senyor rei, el drac ha tornat un altre cop al poble. Què farem? Li donarem de menjar cada dia. Com? Què li donarem? L'únic cacant que ens queda... Li donarem cada dia una persona. No! No pot ser, senyor rei! Si us plau, li demano que m'anomeni cavaller i em deixi anar a lluitar contra el drac. És molt valent, però si tu vols així, ho farem. Ho prepararé i tot. Tot el poble va quedar bocabadat amb la valentia d'Albert. Quan vas a baix al carrer... Totes
vosaltres teniu fills. Sí, senyor, jo seré el teu escuder. Calla, calla, Benet, que primer necessita ser fatxa. Doncs tu, has de lluitar i escuder, del cavaller. És clar, perquè durant el menys de Montgaldrà, té un pa de passi que la porta d'una escola. Però si tinc sort, podré tenir terres, moltes terres, i un castell, i un molí, i tot el bosc serà per a mi. Per anar a caçar i potser el gran dels voltants es voldrà casar amb mi. Tant de bo sigui així. Al cap d'uns dies es van reunir el rei, la reina, la princesa, El mossèn del poble, en Pep i tots els seus amics per fer la investidura. Pep, vols fer-te la sèrie? Sí, vull, senyor. Ajuda les teves mans i apropa les amics. Les vull estrenar amb les meves. Jo prometo servir a vostè, senyor rei. D'ara endavant, guardar-li el meu homenatge sincer, de bona fe i sense engany, i protegir-lo contra tot i tothom. Jo t'anomeno cavaller. El dia següent a la investidura, en Pep va començar a fer la seva armadura. estava molt il·lusionat. Vols dir que ens quedarà bé? I tant, en Josep treballa a fer-ho com ningú. És que sí, Josep. Home, com ningú. Vol dir que ets servidor del poble, caram! Ui, i tant, i que sort. Veu que has de dir aquí tot, al final tindreu. Va ben a peu. L'armadura, com ha estat? Lent. No m'entra, bois! Ui, Josep, me l'has fet patir. Nah, quédate el calma, I la llança? Això, la llança que m'ha d'entrar! Anem, però no passa res per l'espècie. Sí, i demanaré al mossèn que em doni la seva benedicció abans de partir. Fins demà, Pep. Bona nit. Què et porta per aquí, Pep? Pare, demà al matí em aniré a trobar amb el drac i voldria que em donessis la seva benedicció, si no li sap greu. No et preocupis, treballaré per la teva ànima. Per la teva ànima, Pep, me farà falta. No confia en mi, pare? Esclar que sí, en tu sí, i molt. Però en el drac gens ni mica. No crec que tingui compassió de tu. Gràcies, pare, aniré a dormir. Bona nit tinguis.
Té, em pot haver això per menjar. Sí. Maria, no li pres la panxa, que serà bona panxa del drac. Adéu. Adéu. Coi, dona! Pep! Digues! Sense el cavall d'arribaràs gaire lluny. que cada 30 dies farem un sorteig entre tots els habitants del poble. Triarem un paperet de dins un sac que contingui tots els noms dels habitants del poble. I aquest, a qui estigui la sort, serà lliure que el drac. D'acord, i l'única opció... Però, vet aquí que omplia. El sorteig va anar de la següent manera. Estimats vilatans del poble, ens tornem a trobar per veure qui serà la propera persona que enviarem perquè el drac se la mengi. Sisplau, reina, traiem un paperet. I la persona que mira cap a les muntanyes és... La princesa? No pot ser. La filla del rei. La princesa. No és molt bona, jove, plena de tendra i molt bonica. No que sentiré. Aniré jo al seu lloc. Els vostres fills també han estat molts per al drac. La meva filla és per a mi els que els vostres fills eren per tots vosaltres. Tinc el cor ple d'or, però sap què hem de fer? Sortiré del poble jo soleta i m'encaminaré cap a la teva i els llegué el drac. Adéu, germà. Adéu, germà. Adéu, gent del poble. Adéu!
recerca per sacrifici. La princesa va marxar cap a les muntanyes de Grades per trobar la cova del drac. Quan anava caminant, va sortir-hi un cavaller. Bon dia, princesa. Bon dia, senyor. Un cavall blanc. Oh, sí, sou maca. Molt valenta, també. Cavall, mira. Però, com es que tu ganes de la boda de la aventura? Però jo que sí puc la princesa. No ho és, però... Com ho dius? Jordi, i si vols permetre, m'agradaria poder-nos servir. La sabata de l'any. Princesa, no us temes res, perquè no us passarà res, ni a vos ni a mi, perquè jo he vingut expressament per combatre el monstre, i així alliberar el poble de Montblanc d'aquest drac. El cavaller Jordi va quedar bocabadat amb la bellesa de la princesa i amb els seus ulls encisadors. Alhora, la princesa va sentir remenar el seu cor com mai ho havia fet. La valentia, la cortesia, la generositat del cavaller l'havien cautivat. No els va caldre parlar, les seves mirades cobrien tot. El cavaller li van quedar la llança. I el drac es va posar dret i va començar a treure contra la boca. I va batre les ales, però el cavaller era molt valent i no va regular ni un cop. Desferotge! No tindràs un cavaller! Porta llança! Gràcies. Ara lligarem pel coll i el portarem a entregar aquestes botes. Van veure aquella gesta des de les muralles del poble i quan el cavaller i la princesa van arribar al poble Els van rebre amb els braços oberts i van fer una gran festa. Filla, carinyo, pare, el cavaller Jordi no és el cartera, ha matat el drac. Però Jordi, perquè la meva filla m'ha salvat, et donaré tot el que tu vulguis. No vull pas res, senyor rei. Jo estic content d'haver tingut d'haver alliberat el poble de les bèsties i d'haver tingut el plaer de portar-vos la vostra filla sana i estable. Visca el cavaller Jordi! Visca! Escolteu-me, poble. Jo, com a rei i pare de la princesa, tinc l'honor d'oferir la mà de la meva filla a temps de fill i cavaller. Oh, senyor rei, només em podria omplir més de goig i poder institució per poder fer feliç a la meva filla, però jo no m'agrada. El cavaller Jordi li va explicar al rei que la seva visita a aquell poble estava causada per una revelació divina
que va tenir sobre la necessitat d'anar a salvar aquell poble. Havia tornat al lloc on havien matat el drac, i allà, on havia vessat la sang, veia que era un preciós roser de flors vermelles. El cavaller Jordi va agafar una rosa i... Princesa, teniu aquesta rosa mostrat el meu amor i heu d'entendre que haig de marxar i haurà 3 hores en un de Déu. Si aquest és el que Déu t'ha fet, no s'oblidaré mai. Durant l'edat mitjana, l'època medieval, a l'Europa occidental, regia un sistema econòmic, polític i social, anomenat feudalisme. Un sistema que es basava en el feu i el vasallatge. Vet aquí que a Catalunya, en un poble anomenat Montblanc, a la província de Tarragona, hi vivia un rei en un gran castell. Una reina i una preciosa princesa a qui tot el poble estimava. La gent d'aquell poble vivien molt contents i feliços. I cada matí, quan el sol sortia i el gall cantava, els pagesos es llevaven, agafaven les seves eines i se n'anaven a treballar al camp. Bon dia, Joan. Bon dia, Pep. Com va? Estem embolicant els ous per portar-los al senyor. Sabeu alguna cosa sobre el nostre fill? Sabem que el rei Ricard Covelló d'Anglaterra, Felip August de França, i Frederic I, el de Garrotxa d'Alemanya, s'han ajuntat per fer-se conquerir Jerusalem. Esperem que vagin els turcs i que el nostre fill torni aviat a la trobada. La Maria deu patir molt, oi? No hi ha dia que no vagi a l'església a pregar per ell, a demanar a Crist que l'ajudi a tornar a casa.
Clar, noi, sí que t'has mortitzat el lema. Doncs au, va, Joan, anem, que la terra ens espera i el senyor també. Els camps collien enciams, cols, pastanagues, pomes, maduixes, blat, arròs i tot de fites i hortalisses. També tenien ramats d'ovies amb xais petits, porcs, cavalls... i vaques que pasturaven pels prats dels senyors, i gallines que posaven ous, i... eren molt feliços, tot i que havien de pagar molts impostos i donar una part de la collita al seu senyor. Però diuen que un bon dia va començar a solar als voltants del poble un monstre ferotge i terrible, que podia caminar, volar, nedar i tenia un alè tan potent que des de molt lluny enverinava l'aire amb les seves alenades i matava a tots aquells que el respiraven. Un diumenge, quan el poble estava celebrant una gran festa a la plaça, es va sentir un fort crit. T'has sentit, Marta? Sí, Rosa, i no és la Maria enfadada, eh? Què deu ser això? Anem cap a casa, ràpid! En arribar a les seves cases van trobar-se les ovelles dels seus xaiets, els cavalls, les vaques, els porcs, les gallines, els gossos. Tots els animals estaven esverats. Ja els pets es preguntaven: Què deu passar? No ho sé, Joan, però tinc por. El cel és obert i no té pinta de voler ploure ni tronar. I quan érem a la plaça s'ha sentit un crit molt fort i també una molt mala olor. No ho sé, Joan, tinc por. de cop i volta es tornà a sentir un fort crit. El poble va sortir a les seves cases i... Déu meu, quina bèstia és aquesta? És un drac! Ostres, mira! L'he de caminar i corre! No corre, que corre! El drac va començar a agafar ovelles per menjar-se-les de mica en mica i cada dia anava al poble a menjar-se algun que altre animal. Però diuen que un bon dia no quedaven bèsties per menjar al poble i va enfadar-se tant que va començar a destrossar tot el que es trobava pel seu pas. Tanca les finestres i les portes, Maria, que m'ha passat al llit amb les nenes. Joan, tinc molta por. Al castell, el rei i la reina pensaven què podien fer. No puc consentir que el nostre poble pateixi d'aquesta manera. Hi ha d'haver-hi alguna forma d'aturar-ho. I què podem fer? Vos sabreu trobar la solució, n'estic segura. Reuniré a tot el poble i tots plegats prendrem una decisió. Faràs aviat la reunió? Sí, tan aviat com sigui possible. Demà mateix. Soldat, vine. Ves i anuncia a tot el poble que demà a les 8 del matí es farà una reunió a Castell. Sí, senyor.
Per ordre del rei, demà a les 8 del matí esteu tots convocats al castell per decidir com afrontar-nos al drac. I l'endemà... Senyor rei, el drac ha tornat un altre cop al poble, què farem? Li donarem de menjar cada dia. Com? Què li donarem? L'única carn que ens queda... Li donarem cada dia una persona. No, no pot ser, senyor rei. Sisplau, li demano que em nomeni cavaller i em deixin a lluitar contra el drac. Ets molt valent, però si tu vols així, ho farem. Ho prepararé tot. Que t'has pensat bé, Pep? Sí, i tant. Ves, jo no tinc res a perdre, només la meva vida, i tots vosaltres teniu fills. Sí, senyor, i jo seré el teu escuder. Calla, calla, Beneït, que primer hagueres d'haver sigut patge. Doncs tu no has estat ni patge ni escuder, i t'anomenen cavaller, eh? Esclar, perquè duraré menys davant del drac que un pa de pessic a la porta d'una escola, i s'estalviaran de donar-me el feu. Però si tinc sort, tindré terres, moltes terres, i un castell, i un molí, i tot el bosc serà per a mi, per anar a caçar, i potser alguna noia del voltant del poble es voldrà casar amb mi. Tant de bo siga així. Al cap d'uns dies es van reunir el rei, la reina, la princesa, el mossèn del poble, en Pep i tots els seus amics per fer l'investidura. Pep, vols fer el que vols fer meu? Sí, vull, senyor. Ajunta les teves mans i apropa-les a mi. Les vull estrenyar amb les meves. Jo prometo ser fidel a vostè, senyor rei, d'ara endavant, i guardar-me el meu homenatge sincer i protegir-lo contra tot i tothom de bona fe i sense engany. Jo t'anomeno cavaller. Durant els dies següents, a l'investidura, en Pep va començar a fer-se la seva armadura. Estava molt il·lusionat. Vol dir que ens quedarà bé? I tant, el Josep treballa el ferro com ningú. Oi que sí, Josep? Home, com ningú. Vol dir que ets el millor, pobre, caram! Ui, i tant, estic jo sol. Veu que de dir, fas un tot de feinada que em donareu. Ai, va, mira, Pep, agafa les coses. Ara posa't l'armadura. A veure què tal. I nen, posa't alt. No m'entra, cois! Ui, Josep, que l'has fet patir. Nah, el que és el cap massa gran. Anem a fer. I la llança?
Això i la llança que matarà el drac. Anem a dormir, demà al matí sortiré a trobar-me amb el drac. Anem, però no passaràs que per la col·lecció. Sí, i tant, li demanaré al mossèn que em doni la seva benedicció abans de partir. Fins demà, Pep. Bona nit. Què et porta per aquí, Pep? Pare, demà al matí sortiré a trobar-me amb el drac i necessito que em donis la seva benedicció. Si no li sap greu, esclar. No et preocupis, pregaré per la teva ànima si la meva et farà falta. Vols dir que no confies en mi, pare? Sí, esclar que sí, en tu sí, i molt. Però en el drac gens, ni mica. No crec que tingui compassió de tu. Gràcies, pare. Bona nit. Bona nit tinguis. Adéu a tots. Adéu, amic, vés en compte. Em porta això per menjar. Maria, no l'omplis tant la panxa, que surt bona part per drac. Sort. Coi d'home! Pep! Vinga! Sense el cavall d'arribaràs gaire lluny. Al cap d'uns dies de marxar amb Pep, el drac va tornar a sentir-se cridar. Maria, en Pep ha tornat, el drac ha tornat un altre cop i és més enfadat que mai. Haurem de dir al rei. Tot el poble va tornar a reunir-se amb el rei. Ara sí, que cada 30 dies farem un sorteig entre tots els habitants del poble. Traurà un papereta dins un sac que contingui tots els noms dels veïns del poble. I aquell a qui destini la sort serà lliurat al drac. D'acord. Si és l'única opció... Però va tenir que un dia el sorteig va anar de la següent manera. Estimats vilatans del poble, ens tornem a trobar per veure qui serà la propera persona que enviarem per tal que el drac se la mengi. Si us plau, reina, traieu un paperet. I la persona que anirà cap a les muntanyes és... La princesa? No pot ser. La filla del rei, la princesa. És molt bona, jove, té una vida tendra i molt bonica. No ho consentirem. Aniré jo al seu lloc, senyor rei.
Els vostres fills també han estat morts per al drac. La meva filla és per a mi el que els vostres fills eren per a vosaltres. Tinc el cor ple de dol, però el que hem de fer... Sortiré del poble de Juleta i m'encaminaré cap a la que van residir el drac. Adéu-siau, mare. Adéu-siau, pare. Adéu-siau, gent del poble. Adéu! Tot el veïnat del poble va quedar desconsolat i afligit i mirava des de la muralla com se n'anava la princesa cap al sacrifici. La princesa se'n va anar en direcció a les muntanyes de Prades per trobar la cova del drac. Quan anava caminant, va sortir-li un cavaller. Bon dia, princesa. Bon dia, senyor. Quin cavall tan més maco. Vos sí sou maca, i molt valenta també. Em faré posar vermella i digueu-me com és que tota la seva armadura t'agrada gent. Creieu que és important, princesa? No ho és, però digueu-me com us dieu. Jordi, i si m'ho permetreu, m'agradaria poder-vos servir. La seva servitud i fidelitat no li durarà temps. Aviat m'ho diré. I vos, sisplau, deveu fugir d'aquí, o el meu també us matarà a vos. Fugiu, marxeu! Princesa, no deu temps al perdre, perquè no us passarà res, ni a vos ni a mi, perquè he vingut expressament a combatre el monstre, i així alliberar el poble de Montblanc del drac. El cavaller Jordi va quedar sorprès de la bellesa de la princesa i dels seus fills encisadors. Alhora, la princesa va sentir bategar el seu cor com mai abans no ho havia fet. La valentia, la cortesia i la generositat del cavaller es va deixar captivat. No va caldre parlar. Les seves mirades ho deien tot. Però... Drac ferotge, no et diràs un cavaller, té poc de llança. Princesa, em fareu el favor de deixar-me el llaç que dueu a la cintura del vestit? El vestit? Sí, esclar, cavaller Jordi. Sou molt valent i fort. I digueu-me, d'on veniu? De què anem? Gràcies. Molt bé. Ara li lligarem el coll i el portarem arrossegant fins al poble. Alguns veïns de Montblanc van veure aquelles festes de la muralla i quan el cavaller i la princesa van arribar al poble els van rebre amb els braços oberts i van fer una gran festa. Pares! Filla meva, filla, carinyo. Pares, el cavaller Jordi m'ha salvat. Ell ha matat el drac. Cavaller Jordi, perquè la meva filla m'ha salvat, et donaré tot el que tu vulguis. No vull per res, senyor rei. Ja estic content d'haver alliberat el poble de Montblanc del drac i d'haver tingut el plaer de poder-vos portar la vostra filla sana i estable. Visca el cavaller Jordi! Visca! Escolteu-me, poble. Jo, com a rei i pare de la princesa, tinc l'honor d'oferir la mà a tan gentil i valent cavaller. Oh, senyor rei, res em podria omplir més de goig i produir més satisfacció que fer feliç la seva filla, però jo no la mereixo, crec.
El cavaller va explicar al rei que la seva visita en aquell poble va ser a causa d'una revelació divina que va tenir sobre la necessitat urgent de salvar aquella vila del bosc. El cavaller va tornar allà on havia matat el drac i allà on havia vessat la sang havia crescut un preciós roser de flors vermelles. Va agafar una i... Princesa, teniu aquesta rosa, mostra del meu amor, i heu d'entendre que has de marxar alliberada dels pobles en nom de Déu. Si aquest és el vostre deure, feu allò que heu de fer, no us oblidareu mai. No ens oblidem del Ramon, que té una feinada en aquesta hora de pujar la música. Aquí, Ramon, tens un públic especialment entusiasta per aquesta zona, Molt bé, alguns personatges no els heu vist, vale, perquè alguns anaven amagats dins del drac. Qui era el del drac? Sí? Vosaltres pareixeu grans, però els nens més petits que vindran ara els hem d'explicar que el drac són uns nens ficats a sota una pera. També n'heu vist a unes persones que feien sorolls, vale, que feien els sorolls del drac i de les gallines i dels porcs. Sisplau, qui eren les dues persones aquestes? Molt bé. I tampoc han sortit alguns dels personatges
que com els de sisè, que ja heu fet les obres, sabeu, hi ha projectes que estan doblats i que per tant faran l'obra ara quan vinguin els més petits, vale? Que la Daisy, no l'heu vist, el Massim, algun més, ells fan papers ja repetits però que sortiran ara. Vale? Doncs moltes gràcies i seguim la festa.